modernistes, a partir de la segona, perquè el cau ja està funcionant, o per exemple la instal·lació al passeig de la Ribera del primer monument al pintor cretenc, el Greco, que hi ha a tot Catalunya, que és una cosa tan absolutament al·lucinant que no ens en fem encara la idea. L'any 1896 comença a pensar Rossinyol amb la necessitat, entre cometes, d'aixecar un monument al Greco a Sitges. Perquè us fa una idea, el primer monument que s'aixeca a Espanya del Greco és el de Toledo de 1914. Després de Sitges. 1914. Estem parlant de quan s'erigeix, que és 1898. Són 16 anys abans. Sitges. Què té a veure Sitges amb el Greco? Clar, Toledo, no? Bé, és tan increïble aquest fet que de fet passa inclús percebut perquè la gent no l'acaba d'entendre. A la resta d'Espanya es necessita poquíssima aquesta cosa. La part de Bazán, Emilio Pardo Bazán, que era aquesta escriptora clau per entendre el món de finals del segle XIX i de la cultura del 98, quan se li explica com arriben les dues obres del Greco al Cau Ferrat el 4 de novembre de 1894, en aquesta processó cívica, amb personatges a cavall, el pendó del Cau Ferrat, els quadres, com si... I parlem de processó cívica perquè sempre les processons eren religioses. En aquesta processó hi va assistir tothom, tota la intel·lectualitat catalana, la premsa, pintors, escultors, arquitectes, poetes. Gaudí no. Gaudí no tenia una processó, sinó una religiosa. És la cada casa, segons el Rosari, però la resta estava aquí. La part de Bazán, un any després, diu, comentant aquesta, diu, tu Magdalena y tu San Pedro han sido paseados por Sitges entre el respeto de una multitud que se descubría. ¿Qué sabía de ti esa multitud? Probablemente casi nada. Quizá hasta ese día ignoraba tu extraño nombre, Doménicos Theotokopoulos, extraño lo que es. Pero en arte, como en religión, la fe obra milagros y es un homenaje del espíritu al que te rindió Sitges fiando en la palabra de tu inspirado Rossinyol. Rossinyol podia vendre aquí el que volgués. Inclús acaba venent la necessitat, entre cometes, de dirigir aquest monument al Greco, el passeig de Ribera, el primer monument al Greco d'Espanya. Per què? Perquè per ell el Greco significa l'artista transgressor, l'esperit de l'artista modern. No solament a nivell tècnic, sinó a nivell conceptual. És un artista que pleita amb les autoritats pel reconeixement de la seva vàlua, de l'art lliure, etc. I Rossinyol és un dels primers, això ho hem explicat en una exposició i en aquesta casa, és un dels primers intel·lectuals espanyols en redescobrir, perquè el Greco era un pintor que estava a les esglésies de Toledo obert de 2 dits de pols i que ningú se'n recordava d'ell de res. Va passar absolutament, ell i algú més va començar a recuperar, ell compra 2 obres a Sitges a París, per inaugurar el seu edifici, la seva casa, els porta de París cap aquí i amb aquest joc conceptual, amb aquesta, podríem dir, gran broma, entre cometes, acaba fent que la població de Sitges, en part, pagui per subscripció popular, que va ajudar l'Ajuntament després i que va ajudar també el propi Rossinyol. El tòpic que només va ser el poble de Sitges és fals, evidentment. Però aquí tenim una cosa que ens prova realment la llista amb noms i cognoms de la gent que va posar alguna passatona en aquell moment. Sitges 1897, sobre 98, és absolutament insòlid. Com insòlids són tota una sèrie de coses que van anar passant aquí i que es projectaven a la resta de Catalunya, entre elles les festes modernistes. Del 92 al 99, el 92 el cau encara no hi és. El Rossinyol sí que és de Sitges, però el cau encara no existeix. És una gran exposició de pintura amb el tema de Sitges com a tema, on hi ha els grans pintors del moment, des de Casas, Maifrel, Rossinyol, els pintors de l'escola alpinista, etc. Una exposició d'art modern, realment. La primera més important és la tercera festa modernista, amb l'obertura del cau, i a partir d'aquí, en aquestes festes, en aquests certàmens, en aquests petits bustos sitgetans que els muntava aquí uns cinerals bastant importants, el que hi havia era
la representació per primera vegada d'obres de teatre, de recitals de poesia, de música, etc., vanguardista del moment, la que venia bàsicament de Bèlgica i de França, l'art simbolista, l'art més radical del moment. Nosaltres posem aquí, en aquesta part que expliquem de Sitges del modernisme, expliquem una anècdota que ens pot fer entendre potser el que va significar l'arribada de Rossinyol aquí, el Can Ferret aquí. Com a final de la Festa Major de 1895, a finals d'agost, Santiago Rossinyol munta el següent davant del Can Ferret, que és amb una plataforma anclada a l'aigua, una anclada a l'aigua que la plataforma queda mínimament submergida sota l'aigua, a la nit hi situa una ballarina que ballarà la dansa serpentina il·luminada des de terra. La dansa serpentina era el que ballava la gran ballarina més coneguda del moment, que era Lola Fuller. Lola Fuller, que era una ballarina d'origen americà, assentada a França, era aquell personatge que probablement heu vist, amb unes grans mànigues en roba, que anava donant voltes i tota la roba era una cosa molt transgressora, i això es deia la dansa serpentina. Ell reprodueix la dansa serpentina que ha vist a París sobre l'aigua al cau el 1895. M'atreviria a dir la primera performance de l'art català. Jo volia tornar a fer, però... 1896. Es va intentar tornar a fer, i de fet es va fer quan vam fer la celebració del centenari. La idea és aquesta, però clar, anem pensant de tant en tant, ens en recordem, tenim petites, però clar, és que això és molt bèstia. Imagineu-vos tot el poble aquí augmentant, mirant-ho, al·lucinant, però clar, és que no solament el poble de Sitges, aquella gent que treballava al camp o al mar o les petites fàbriques d'aquí, és que a Barcelona havia passat el mateix, és una cosa absolutament transgressora i inèdita. Doncs bé, a part d'això, moltes altres coses. Per tant, i aquesta idea de la part de Bazán, Rossinyol era capaç de vendre, des d'aquesta imatge que ell mateix s'erigeix de sacerdot d'aquesta nova religió que ell inventa, que és aquesta nova religió de l'art, de vendre als seus seguidors qualsevol cosa.